vull ser molt curós perquè aquest no és un tema que, diguem, legislativament ens competeixi a la Secretaria General de l'Esport. El que sí que puc, diguem, compartir amb vosaltres és el fet de que el que sí que treballem des de la Secretaria conjuntament amb la Federació és perquè, diguem, tota la legislació que hi hagi, ja sigui vigent o la que s'hagi de produir de nou, doncs tingui molt clarament un objectiu, és a dir, hem d'entendre la vela com un esport que pot ser popularitzat, és a dir, que pot ser practicat a Catalunya d'una forma generalitzada i que, per tant, la legislació que el reguli ha de ser, d'alguna manera, facilitadora. En aquest sentit, hi ha en marxa en aquests moments la futura llei catalana de ports, que, entre d'altres coses, regula una cosa molt important pel món de la vela. No per tot el món de la vela, perquè hi ha un seguit d'embarcacions que es varen directament a la sorra, però hi ha, jo diria, la gran majoria d'embarcacions a vela que el que fan és descansar en una part, en una infraestructura que és un port. I per tant el que intentem és, escolteu, en la nova futura llei catalana de ports hem de procurar que es reconegui amb la transcendència que li correspon la pràctica de l'esport de la vela i per tant totes aquelles dàrsenes esportives, és a dir, aquelles zones dels ports que estiguin pensades per acollir les embarcacions de vela, doncs posem un tractament fàcil, és a dir, no anem a penalitzar que algú tingui una embarcació i que per tant pugui utilitzar-la, sinó al contrari, anem a facilitar-ho, anem a propiciar que la gent digui, escolta, la vela és el meu esport, vull practicar-la i per tant posem-hi les coses fàcils.